Il y a quelques meses, il y a eu un rescontro important al Senat. Est-ce qu'on peut dire que aquelles jornadas es din la perseguida, la continuació? No, és diferent. Al Senat ero per fare più amb tutte le lingues regionali sulla situazione, la prospettiva, compte tingut mai che mai della crisi dell'insegnamento che conoscesse. Així, nous som dans un context regional, dins una collaborazione amb la regió, per veure così a massa migliorare la visibilitat della lingua, perché la Presidenta della regió, che riscontrerem in audienza il 4 di marzo, nos diet e lo sono invece també de donar mai de visibilitat a la lingua, mai de visibilitat via la toponimia, via la segnaletica bilingue, via les entreprises, la comunicació. Et donc és una reflexió amb l'idea apoi d'organitzar una informació e de sostenir els projectes que poden haver les comunes, les col·lectivitats de tot mena, per les encoratjar, les ajudar a mettre en place des segnaletiques bilingues, a fer estudis també de toponimia e esperar que és un punt gairebé històric, és que han ensenyat una convenció amb l'Institut Geogràfic Nacional per treballar sus toponimis de tal viatge que on pot fer de correccions gràfiques, evitar d'errors, etc. I penso que això és pla important, és un esdeveniment regional més deportat per l'ensemble de l'Occitania. Per acabar, vous avez convidat de bretons e de bascs ou des acords? Se abbiamo convidato aquel mondo è perché ells hanno un'esperienza dins aquell domeni che sovint hanno començat più leu che non per nosaltres e donc volem profitar de loro esperienza e spero che vau testimoniar de ce que ho fatto al País Basc, al País Català e in Bretagna per solide.